buscadors, anem per la casa 7. La casa 7, fixeu-vos que ja està a la part superior, de la meitat cap amunt. Per tant, ja té a veure amb la part conscient, però estan a la part del tu conscient. Fins ara hem estat parlant del jo o del tu de manera inconscient, coses que tenen a veure amb mi o que tenen a veure amb els altres, però de manera automàtica, amb la que no hi penso, me'n dono compte, però surten. En canvi, a partir d'ara, les 7 cases que hi ha, que queden, bueno, 6 cases que queden, doncs estan parlant de coses conscients, totalment conscients, i unes seran orientades al jo, als altres, al tu, i en canvi d'altres seran orientades al jo, a mi mateix. Aquesta, la casa 7, té a veure amb els altres de manera clara, conscient, amb els que jo decideixo fer-hi alguna cosa de llarga durada. Oficialment en diguem la carta de la parella. Està parlant de parella. Per què? Perquè és la col·laboració amb altres que té més llarga durada i que és més intensa i sol ser el que tothom busca, no? Tenir una parella, d'alguna manera. Però també podrien ser les parelles de feina, o sigui, els socis, no els companys de treball, que bueno, també, però en general no és tant, sinó més aviat els socis, que són dos iguals que treballen per aconseguir alguna cosa, en aquest cas fer funcionar un negoci, per exemple. Seria semblant a una història de parella, l'únic que la història de parella hi ha sexe, hi ha amor i coses així, amb una història de socis no té per què haver-n'hi, que més una vegada es complica i n'hi ha, però això ja és a part, no? La casa 7, doncs, és la col·laboració, el treball amb altres, la parella, els socis, tot el que té a veure amb això, t'està dient que, ei, aquest tema és el que ara es posa en marxa. Ara, d'ara endavant, passaran coses que tenen a veure o bé amb la parella que tens, o bé que apareix una parella, o bé que estàs buscant una... No, estàs buscant no, perquè això seria si ho tinguessis tu. En aquest cas és com que és a l'entorn, que allò apareix algú que pot ser una parella per tu, un soci també podria ser, vale? Potser la pregunta que has fet és sobre feina i et surt això, no vol dir que t'hi a casar, vol dir que probablement t'apareixerà un soci i que serà la millor manera de poder tirar endavant el negoci que tu volies fer o la feina que volies fer. Vale? Soci, parella... Quan és parella a nivell amorós, també solen sortir alguna altra carta que té a veure amb l'amor i el sexe. Perquè aquesta no té a veure amb el sexe, té a veure amb la relació de parella, que normalment, quan és una parella de llarga durada, emocionalment parlant, doncs sol haver-hi sexe, clar, però me refereixo que és la part de relació, no en canvi la part de sexe, que pot ser-hi, tindria que ser-hi, però pot haver-hi parella sense sexe, que llavors seria, per exemple, el que dèiem dels socis. Per això hi ha d'haver-hi més una carta quan parla d'una parella sexual de llarga durada efectiva, vale? Però, bueno, algo que ve de fora que té a veure amb això. O bé socis, o bé parella, va per aquí i mira quina és la carta que t'acaba de donar la resposta a aquesta precisió, perquè amb aquesta sola no en tens prou. Però sí t'està vinguent alguna cosa. Tinc-ho en compte perquè això és el que tindràs que remenar d'ara en endavant, en un futur proper. Si tens algun dubte, com sempre, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.